Hola, sabeu la història del Jordi, el nen que no sabia fer... Doncs ara us l'explicarem. Pareu atenció. Vosaltres sabeu fer... Doncs en Jordi no. I ell es sentia molt sol. I per ell això era un gran problema. Era diferent dels altres, perquè no tenia idees. Ara ja ho sabeu. Quan necessiteu una idea, feu... I se us acudirà. Era diumenge a la nit i el Jordi s'estava preparant la motxilla. L'endemà li tocava anar a l'escola. A primera hora li tocava català. La mestra els va explicar que l'endemà vindria una nena nova i després els hi va manar que fessin una història. Havia passat ja un quart d'hora i veia que tots els nens del seu voltant ja tenien mig text fet i ell no havia ni començat. Ho provava una i una altra vegada, però no li sortia. D'aquí 5 minuts recull els textos, va dir la mestra. El Jordi estava molt nerviós perquè ell tan sols havia escrit el títol. Recull els textos! I tu, Jordi, que no has fet res? És que... No em vinguis amb excuses, suspès! A veure si la pròxima vegada t'espaviles més! Li va cridar la mestra. A l'hora d'anar a dormir, el Jordi estava molt trist perquè li havien suspès el text. També estava intrigat per conèixer la nena nova. Dimarts, la nena nova es va presentar. Hola, em dic Marina, va dir la nena. Molt bé, Marina, seuràs aquí, al costat del Jordi. Jordi, els primers dies l'hauràs d'ajudar, els hi va dir la professora. Molt bé, Marina, seuràs aquí, al costat del Jordi. Jordi, els primers dies l'hauràs d'ajudar, els hi va dir la professora. Primer, no parlaven molt, però a l'hora del pati ja es van anar coneixent més. Et diré un secret. Tinc un problema i m'hauries d'ajudar. Ah, sí? Doncs jo no et veig tan malament, va dir la Marina. No, dona, el meu problema és que no sé fer... Això que no em surt. I per què això és un problema? Que no ho saps. Quan fas... Els fullets de les idees et porten una idea. Benjamí, corre! Al carrer Major un nen necessita una idea. Me n'hi vaig corrents. I tu, Olivia, 3 carrers més enllà hi ha una nena que necessita una idea per fer un treball. Corre! Adeu, li portaré la millor idea pel treball. Uau, que meravellós! No m'hagués imaginat mai que darrere de petar-se els dits hi hagués tot aquest món, va exclamar la Marina. Si vols, jo et puc ajudar. I li va fer l'ullet. Va sonar el timbre i van tornar cap a les classes. En Jordi dia i nit ho practicava, però no se'n sortia. L'endemà es van passar tota l'hora del pati practicant, però no se'n sortien. El dia següent també ho van intentar. El Jordi li volia fer una sorpresa a la Marina. Aquella nit, mentre es llegia, li va sortir. Quan va arribar a l'escola, va anar tot emocionat a buscar la Marina per ensenyar-li. Però el Jordi li va dir que quan ho havia fet no li havia vingut cap idea. I la Marina li va contestar. Però ho has fet quan necessitaves una idea? No. Doncs ja està. Com vols que et vingui una idea? Quan van pujar del pati, els hi tornava a tocar textos. Jordi, et dono una altra oportunitat. A
Aquest cop, fes-ho bé. Avui sí, Jordina, et toca tu. Porta-li una idea al Jordi. Per fi! I la fada va arribar i la idea li va donar. Fi! Thank you.